Hem arribat en aquest punt on voldríem demanar la presència aquí a l'escenari novament del senyor Daniel Marco, director de Smart Catalonia de la Generalitat de Catalunya, perquè ens faci la cloenda d'aquests Premis Digitals ETEC 2017. Gràcies, bona nit de nou. Gràcies per la paciència, però crec que el reconeixement a tots vosaltres s'ho val. Agrair de nou molt sincerament al president d'ENTEC, al David Martí, i també al seu gerent, al Josep Lara, permetre'm cloure aquesta 11a edició. Hem vist al vídeo que la primera edició dels Premis ETEC va ser el 2002, ha passat molt i molt de temps. Aquests premis s'han convertit i són un referent ja no només a nivell gironí, sinó que també a nivell de tot el país, a nivell de català, on les referències de les comarques gironines es converteixen en referències de país. Ho han demostrat la llarga trajectòria d'ENTEC i felicitar per tota la feina que fa amb aquests premis, però també durant tot l'any. La meva sincera felicitació a tots els premiats, a tots els candidats, especialment també a l'amic Genís, referent, ha sigut un referent meu personalment en l'àmbit digital i segur que de molts d'altres professionals del sector del país. A mi sempre m'ha sobtat el fet que un arqueòleg especialitzat en el paleolític inferior sigui el nostre referent digital, però és així la vida. A més, avui ens ha dit que és aventurer, ja m'ha acabat de quadrar, un arqueòleg aventurer digital. Tenim l'Indiana Jones digital català, ara ja sí que és una de les meves referències cinematogràfiques, per què me'n vaig encara més orgullós del Genís, amic. Però també a tots els altres guardonats, tots els altres projectes que hem vist aquí, que demostren la qualitat, la generositat del teixit TIC gironí. Permeteu-me també unes paraules per parlar una mica sobre la rellevància del que fem en l'àmbit de les TICs en el dia a dia tots plegats. Al final, les TICs són fonamentals, s'ha vist i es veurà encara més que els països del segle XXI necessiten de les TICs per generar-se, són motor de canvi, d'una revolució industrial, d'una revolució empresarial, però sobretot d'una revolució democràtica i participativa. Sense les TIC, moltes de les coses que hem aconseguit en els darrers mesos, anys, no hagués estat possible. Permeten, empoderen a la ciutadania i ens donen força per ajuntar-nos a tots plegats. Sí que és veritat que també estem en el punt de mira. Jo personalment, a la nostra organització, el CETIT i la secretaria, hem patit aquesta visió i això demostra que hem de ser claus i som cabdals per al futur del país. Però això, al final, ens hem d'ajuntar, hem de treballar plegats. Tenim a Catalunya més de 113.000 treballadors en el sector TIC. Ja és un sector, una ocupació superior a la del sector de l'automoció. Si sumem els professionals que hi ha també en les empreses no tecnològiques, estarem al voltant del 7% de l'ocupació de professionals TIC. Hem d'anar ampliant aquesta base. Al final les TIC estan a tot arreu. Les TIC hem d'incorporar nous perfils, nous àmbits, no només de l'àmbit tecnològic, que s'ha demostrat la nostra vàlua, sinó també en l'àmbit econòmic, sociòleg, etc. Jo sempre dic que al final la clau o el secret de la transformació digital, de l'àmbit digital, no és precisament digital, sinó que és analògic. És les persones. Ens hem de centrar en les persones. Hem de treballar amb els nostres joves, els nens i nenes, per promoure vocacions tecnològiques. El futur del país està a les seves mans i necessitem no només que siguin usuaris de tecnologia, són natius digitals, sinó que siguin generadors d'aquest nou país, nou entorn digital. També millorar la participació de la dona, de les dones en el sector TIC, i això es fa essencialment treballar des de les primerenques.
però no únicament això, fer partíceps a la ciutadania en el seu conjunt amb aquest procés de transformació. Els professionals de les organitzacions en el conjunt, els ciutadans, des de la perspectiva pública, i al cap i a la fi treballar amb les persones per capacitant-los, empoderant-los, donant-los eines i també aquest recolzament que hem sabut i sabem fer de donar aquest acompanyament. Al final, el futur és digital, per lo que Catalunya serà digital o no serà. Com diu aquell del Polònia, i Girona més. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies al senyor Marco. Ara només ens queda acomiadar-nos, agrair moltíssim la seva presència, la vostra presència, la participació de tots els projectes i totes les empreses aventureres que han format part d'aquests premis ETEC, Premis Digitals ETEC 2017. Demanem ara, en aquest punt, a tots els premiats que pugin a l'escenari per fer una foto de família d'aquests guardons i els finalistes que també s'apropin fins aquí per recollir els seus diplomes. Ara mateix els convidem a tots vostès, a tots vosaltres, a compartir en una estoneta en aquest hall una copeta de cava. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència i que passeu una molt bona nit.